Ja tornem a ser a l'Alt Camp. Hem vingut per conèixer una joia arquitectònica que és el monestir de Santes Creus. Sabeu el que és el monestir de Santes Creus? Doncs és un monestir. Sí. Saps què és un monestir, Arlet? Per exemple, on viuen els monjos. On veuen els monjos? Just, de fet. On els enterren. On els enterren, també, sí. On enterren les reines, on enterren els reis. Exacte. De fet, originalment, en els monestirs només hi vivia una persona, un sol monjo, que era conegut com l'ermità. Però amb el temps es van anar recollint diversos monjos i monges per viure en comunitat. Tots els monestirs estan allunyats de la societat, perquè la idea era viure una vida espiritual. I justament és el que venim a conèixer un dels més importants de l'edat mitjana, el monestir de Santes Creus. Per fer-ho, com que sabem que hi ha moltíssima informació en aquest monestir, hem buscat una persona perquè ens faci una ruta guiada i descobrir totes les curiositats. Anem a buscar-la. Hauria d'estar per aquí, en aquest claustre tan maco, la guia que ens ha d'acompanyar avui en aquest trajecte. Mira-la! Hola! Hola! Benvingudes al Reial Monestir de Santes Creus. Bon dia, Arlet. Bon dia. Doncs us estava esperant aquí al mig del claustre del monestir, des d'on es veu la típica imatge de Santes Creus, amb el claustre gòtic, l'església, el cimborri, el campanar. Quines columnes més grosses. Aquí començarem la visita al monestir. Molt bé. Tu ets la? Serra. Doncs si voleu, anem cap aquí i us expliquem una mica com és aquest monestir. Anem per la galeria del claustre. Doncs estem en un monestir cistercenc. Cistercenc. Què vol dir Sabeu això? què vol dir? Sembla una paraula molt complicada. Ve d'una paraula que és cister, que originàriament ve de cistell, un cistell. Doncs és un ordre religiós que va aparèixer a França i que després també es va expandre per tota Europa. Tenim 3 reials monestirs, que són Poblet, Vallbona i Santes Creus. En aquests 3 d'especial és que hi ha reis enterrats. Nosaltres aquí a l'església tenim 2 reis de la corona d'Aragó enterrats. Per tant, són un dels monestirs més grans. I aquests monjos cistercencs van arribar aquí a finals del segle XII. Doncs van arribar aquí, però aquí no hi havia ni poble ni monestir. Quan arriben aquí, s'instal·len provisionalment en unes estances primitives, que estan a la part de darrere del monestir. Les anirem a veure, que és la part més antiga. I a poquet van començar a construir l'església, a construir un menjador, una cuina, un dormitori, tot el que necessitaven per poder viure en aquest monestir. Fins que va anar creixent tant que es va convertir en panteó reial, en lloc d'enterrament de la corona. És quan hi haurà més monjos, quan hi haurà més diners, fins i tot 100 monjos. Això què va passar? Que el monestir se'ls hi va quedar petit. I en lloc d'un claustre en van haver de fer un segon. Aquest és el claustre posterior. I això és una ampliació. Perquè un claustre ben bé què és? És un lloc que comunica les diferents estances del monestir, però a banda ens permet passejar com passegem ara. I us ensenyaré una de les parts més importants, que és el palau. Entrarem cap aquí, si voleu. Sí, i tant. Aquest és un dels llocs on hi ha problema d'accessibilitat. Sí, bueno, ajudarem a la roda i baixarem nosaltres. Aquí és una miqueta difícil, ajudarem a la roda, però ja hi som. Entrem al palau, un palau gòtic català, típic, amb un pati, amb unes escales. Arlet, a veure si veus algun animal en aquestes escales. Aquí o allà dalt. Hi ha algun animal? Sí, per aquí les baranes. Sí? Quin animal té aquesta melena arrissada? Sabem quin animal és o no? Oh, Un lleó, molt bé. El rei el simbolitza el lleó,
perquè el lleó és el rei de la selva, és l'animal que té la força, el poder, el control, l'utilitat. Per tant, aquests lleons ens marquen que aquest és un lloc important. És un lloc que es va utilitzar com a palau reial. Anem, continuem. Vinga, seguim. Anem cap aquí fora. Molt bé, endavant. Mira quin pati. I anem cap a la part més antiga de tot el monestir. Tota aquesta part estava construïda i és on van viure els primers monjos. I aquí tenim aquest símbol, aquesta creu de doble braç, que ens diu l'origen del nom del monestir. Teniu alguna idea de què pot venir aquest nom de Santes Creus? Perquè s'hi van trobar més d'una creu? Pues ve per aquí. Aquí era un lloc on molts pastors passaven i a vegades feien nit. Llavors aquests pastors es reunien i a l'hora de sopar feien una foguera, es ficaven a la vora i sopaven tots junts. I un dia sopant van mirar que al camp del costat hi va aparèixer una llum a terra. Es van espantar tant que van dir: anem-nos a dormir i demà pel matí anirem a posar una creu allí perquè no ens passi res de dolent. Després, un altre dia, sopant, van veure unes altres llums a una altra terra. Què van fer? Van tornar a anar i van tornar a ficar la creu. Sabeu què eren aquestes llums? No eren res més que a causa d'aquests propis pastors. Quan un pastor porta un ramat d'ovelles, de tant en tant alguna ovella més velleta es mor. I el pastor el que fa és fer un clot a terra i enterrar aquest animal. Doncs quan aquests ossos queden a la superfície, el fòsfor dels ossos entra en combustió i fa petites llums. Fa unes estrelletes. El que no sabien era que ells mateixos que enterraven aquells animals eren els causants d'aquelles llumetes estranyes a mitjanit. Doncs van anar plantant creus i al final tenien un camp ple de creus. Quan arriben els monjos aquí a Santes Creus, a finals del segle XII, doncs diuen: aprofitarem aquest nom de les creus i ficarem Santes Creus. Per això l'escut de Santes Creus té aquest doble braç. En lloc de ser una creu normal, posem doble braç per donar el plural de Santes Creus. No Santa Creu, sinó moltes creus. Doncs entrem a la sala capitular, que és un espai també dels importants del monestir. Què són tombes? Això són tombes. Els abats, que eren els que manaven, es van començar a agafar certs privilegis. Volen enterrar-se en un lloc que els vegin cada dia i que se n'en recordin d'ells. Per això s'enterren algun dels abats de Santes Creus aquí a la sala capitular. Doncs entrem cap a l'església. Què tal, Arlet? Què et sembla? És molt alta aquesta església? A veure, mirem amunt. Fa més de 22 metres d'alçada aquesta església. És enorme. I té forma de creu. Si la veiéssim des del cel, és una creu. Aquí tenim la banyera. La banyera de Pòrfir que va venir des de Sicília. No és res més que la tomba del rei. Pere el Gran va morir l'any 1285 a Vilafranca del Penedès, que és relativament a prop d'aquí. Llavors el van portar en comitiva reial fins al monestir i el van haver d'enterrar en una caixa de fusta, perquè la banyera no era aquí a Santes Creus. I quan el van enterrar, la primera sepultura, ho van fer a la zona de l'absis, a la zona de l'altar, que seria aquesta part d'aquí dalt de l'església. Però quan arriba la banyera, el seu fill, Jaume II, dissenya aquests monuments. I la peça principal de la tomba de Pere és la banyera de Pòrfir. Però ell està aquí enterrat sol. La seva dona s'enterra a Barcelona, a la catedral. Però ell mai ha descansat sol del tot. Aquí a terra tenim un dels seus fidels seguidors, l'almirall Roger de Llúria,
que era el que comandava les tropes marítimes. Junts havien guanyat les millors batalles de l'època al Mediterrani i va demanar explícitament ser enterrat al costat del seu rei, del seu senyor. I diu la llegenda que la tomba de Pere el Gran és l'única que no ha estat profanada perquè qui el defensava en vida ho ha continuat fent en la seva mort. Deixem aquesta i anem a veure l'altra. Concretament, en aquesta altra tomba tenim enterrat el fill de Pere el Gran. El veieu aquí? Aquest és Jaume II el Just. El que va dissenyar la banyera. El que dissenya les tombes, el que paga l'obra del claustre, un dels reis que el podem considerar el gran mecenes de Santes Creus. Però ell no s'enterra sol, s'enterra amb una de les seves dones, que és Blanca d'Anjou, que la trobarem aquí a l'altra banda. Aquí tenim la reina, una de les esposes de Jaume II. Quan es casen, l'objectiu principal era tenir descendència per poder assegurar el llinatge. Blanca es casa només amb 12 anyets i als 13 ja és mare. Té un munt d'embarassos, etc., fins que acaba morint amb 27 anyets. I mor donant a llum a la seva 10a filla. Blanca mor, l'enterren aquí, però Jaume II continua la seva vida. Es torna a casar i mor molt més gran. Però quan mor també l'enterren aquí al monestir. Quan mor Jaume II s'acaba l'època més daurada de Santes Creus, perquè el Panteó tornarà a ser Poblet, que és l'altre monestir cistercenc masculí. I aquí s'acabarà una miqueta l'època més d'esplendor, més daurada de Santes Creus. I acabem amb les tombes reials, que són les 2 joies de la corona. Molt bé, moltíssimes gràcies, Serra, per tot el que ens has explicat. Ha sigut... Bueno, a mi m'ha encantat. A tu t'ha agradat? A mi m'ha encantat. Doncs us invito a donar una volta, perquè només us he fet un petit tastet. Podeu donar un passeig i veure la resta dels secrets que amaga el monestir de Santes Creus. I tant que ho farem, i tant. Moltes gràcies. Gràcies. Som-hi. Diguem adéu. Adéu.